Us presento a les companyes que ens acompanyaran ara en aquesta taula. Tenim a la Rosa Aznar, que és professora de Ciències Socials des de fa més de 30 anys. Actualment treballa a l'Institut Milà i Fontanals de Barcelona. Al llarg de la seva trajectòria professional ha participat i liderat diferents projectes de coeducació als instituts on ha treballat. És formadora de professorat de coeducació i forma part del grup de coeducació de Caladona i del grup de treball, gènere i currículum de Rosa Sensat. I us presento també a la Laura Carmona, que és llicenciada en Ciències Polítiques i de l'Administració, que s'ha dedicat sempre a temes socials i al món educatiu, fent també acompanyament i formació a docents. Actualment és docent de secundària i forma part del grup de treball de Rosa Sensat, gènere i currículum. La Rosa i la Laura han portat a terme un mateix projecte a diferents centres. La Rosa al Milà i Fontanals i la Laura Carmona a l'Angeleta Ferrer. Amb ella, d'aquest centre, ens han acompanyat part de l'alumnat que va poder realitzar aquesta experiència amb ella, que són l'Alba, la Luciana, el Roc i el Teo. Vale. La primera qüestió que volia comentar és que per treballar l'educació afectiva sexual, que creiem fermament des del feminisme, que és una de les eines més potents, si no la més potent, per treballar contra les violències masclistes, és molt interessant, molt desitjable, i és una cosa que venim exigint des de fa molt de temps i que hem de continuar exigint, que aquesta educació afectiu-sexual impregni tot el centre. Que no sigui una cosa de la professora feminista motivada, que ho té claríssim, sinó que hem d'exigir que tot el claustre i que tota la gent de la comunitat educativa d'un centre, tant a les escoles com als instituts, tinguin la formació adequada per poder treballar des d'aquesta perspectiva, perquè l'educació afectiva sexual no és només parlar de pràctiques sexuals, també, sinó de, més enllà de tot això, com ens relacionem, com respectem les diversitats i citant una mica la famosa figura que ara tenim entre mans, que és la COCOVE, en definitiva, tenir un institut o un centre educatiu coeducatiu implica, òbviament, si això és així, que hi hagi benestar i que hi hagi convivència. Si no tenim aquesta mirada feminista, aquesta mirada coeducadora de centre, doncs tenim el que tenim, centres on la gent no està bé, centres on molta gent no s'hi troba bé, no s'hi troba a gust, gent que potser no es mostra tal com és per por en aquestes violències, etcètera, etcètera. No? Tot això que hem estat parlant en aquestes jornades. Aleshores, el primer tema seria aquest, no? Intentar que aquesta educació afectiva sexual ompli tot el centre, els passadissos, les aules, el menjador, la consergeria, és a dir, que ompli tot i que sigui una manera de fer centre. I aquí, una cultura de centre. I aquí entraria una cosa que el Teo abans ha dit, bueno, això és un capítol a part, com el professorat afronta aquesta cultura, perquè no podem fer-ho si no tenim formació, si no sabem què tenim entre mans. Venim demanant des dels feminismes fa temps aquesta formació, sabem que pel Departament d'Educació aquesta formació no és interessant, no és important, no és prioritària, sabem que d'altres sí, ara sabem, no? Fa temps que tenim altres formacions que sí que són imprescindibles, I nosaltres sempre demanem això, que el professorat estigui format el que ja tenim i el novell, el que arriba als centres, que a les universitats on estudien per ser profes o per ser mestres tinguin aquesta formació i arribin amb aquesta formació, cosa que actualment no està passant. Aleshores, això és imprescindible, no? Per això deia aquesta importància del projecte de centre. Nosaltres, jo parlaré ara del Milà i Fontanals, que és el centre on jo treballo, però que podria ser exportable a qualsevol centre.
És important tenir aquestes línies de treball conjuntes, no? que jo he posat aquí algunes, però que podrien ser d'altres. No? Per exemple, el tema del llenguatge inclusiu, el tema dels currículums, que ja sabeu que ara els currículums que tenim entre mans sí que fan que tinguem aquesta mirada, però ja veurem el que diu el currículum que està en el paper i el que tindrem a la realitat. Ja veurem a veure si aquest vector de gènere, aquest vector de ciutadania realment arriba. És el que estem fent, però clar, com deia abans, si no tenim aquesta formació, serà complicat que professors i professores que no tenen aquesta formació puguin posar a la pràctica aquest nou currículum. És com si, diguéssim, ara arribéssim a un hospital i diguéssim a tot el personal mèdic, a partir d'ara les operacions de cirurgia les farem d'una altra manera que hem vingut fins ara, però no tindreu formació. No és obligatori que feu cap formació. Ala, aneu fent. Pues és la mateixa irresponsabilitat. Oi que no us agradaria que entrar un quiròfan en un hospital, que han canviat tot el protocol, que han canviat tot, però no és obligatori fer una formació al respecte? Pues aquí passa el mateix. O sigui, el departament és molt irresponsable respecte a això, no? Respecte a, vale, heu de fer aquests currículums, però podeu fer-ho amb formació, sense formació, i ja us apanyareu, d'acord? Aleshores, això és una gran irresponsabilitat. I per una altra banda, tenim aquesta idea de repensar-ho tot, que és allò que sempre ens identifica com a feministes i com a educadores feministes també. Repensar els espais, repensar les relacions, repensar els currículums, repensar-ho tot. I si fem tota aquesta mirada, si posem tot això en marxa, clar, realment estem fent una revolució, és una revolució educativa, és per això que hi ha tantes resistències. Si no fos una revolució, pues ens haurien deixat pas. No ens deixen pas perquè si això ho fem, la liem molt grossa i aleshores no interessa. No? Però bueno, nosaltres estem aquí per liar-la igualment i per això. No? Vale, les propostes d'actuació, per exemple, que tenim al Milà i Fontanals, passen en primer lloc per aquesta formació, que el nostre centre ha decidit fer-la, però que d'altres centres poden decidir, el que us deia abans, no fer-la, que és aquesta que teniu aquí, Escoles per la Igualtat i la Diversitat, que ofereix el Consorci, que és un projecte de 2 anys i que és per tot el claustre, elaborar materials a les tutories, a totes aquelles assignatures transversals o que podem entrar-hi, assegurar que entrem i que imposem i que posem aquests continguts, i també tot el tema de la mediació. No? Està molt en contacte amb el tema de la mediació pel tema de la convivència, de nous models de tracte entre les persones, etcètera, etcètera. I bueno, també seria important, pues, si tot el que un institut o una escola té a l'abast. No? En el nostre cas, la biblioteca és un centre neuràlgic perquè tenim un pla lector, etcètera, etcètera, pues treballar des de la biblioteca els continguts de tema afectiu sexual, etcètera. També les nostres aliances, que dèiem abans, amb entitats fora del centre, en aquest cas la Plataforma contra les Violències Masclistes. Ara, per exemple, la setmana que ve anirem al Fòrum Jove, que us recomano molt, aquest any no perquè ja està ple, però pel curs que ve. O també el treball amb les escoles feministes, que també us ho recomano molt. Aquest any suposo que també es farà, per organitzar el 8 de març col·lectivament amb altres centres públics. I vam treballar el tema de les escoles liles i després tot el tema del col·lectiu LGTBI, la diversitat sexual, perquè nosaltres podem dir en un centre, sí, aquí nosaltres respectem a tothom, però si no fem unes accions actives, la gent no se sentirà segura per mostrar-se tal com és. O sigui, no basta només amb dir-ho, sinó amb mostrar-ho per crear aquests espais de confiança o aquests espais de seguretat que les persones necessitem per deixar-nos anar, perquè ningú es deixa anar a un espai que ningú el sostindrà. Això està claríssim, ens passa a les adultes. Pues imagineu-vos a les adolescents, no? I als adolescents. També exposicions, col·laboració amb altres entitats. El nostre centre, com que està al Raval, treballem molt tot el tema de la intersexualitat, de la interculturalitat, tot el tema de la diversitat cultural. L'associació ACATI, que treballa amb persones migrants, hem treballat amb elles i hem treballat molt a gust.
Aquí tenim uns cartells que no sé si es veuen, que vam fer després d'aquests treballs, no? Vive feliz, m'agradaria que algun dia nostres països pudieran millorar, no? En aquest sentit de reflexió sobre què passa amb els drets LGTBI aquí i arreu del món. Sigues fort, sigues forta, sigues tu, no? Aquests missatges, empaperar l'institut aquests missatges és important perquè algú, no només les persones que ho treballen, sinó les persones que veuen que al seu centre pengem tot això, se sentiran més segures i se sentiran amb confiança per ser realment com són, no? I aquí arribem al projecte que deia la Carolina, que vam començar l'any passat, el curs passat, El meu cos, el meu tresor, que és un projecte que fem a segon d'ESO. A segon d'ESO tenim tres grups, i cada trimestre cada grup fa aquest projecte. Són 4 hores al trimestre, per tant, tenim moltes hores per treballar aquest tema, no? D'aquesta manera ens assegurem que tot l'alumnat hagi treballat el tema, a part de que en els currículums, de forma transversal, tothom ho hauria de treballar i molta gent ho treballa. Però és per assegurar-nos que tothom passa per aquí, que tothom com a mínim té aquesta formació com a mínim a segon d'ESO, no? Els objectius bàsics serien, doncs, això, entendre els conceptes bàsics relacionats amb les sexualitats humanes, en plural, que és diversa, entendre de què parlem quan parlem de segons quins conceptes, després tot el tema de l'alfabetització sexual, perquè la veritat és que ens quedem molt al·lucinades de que en el 2023 que estem, encara hi ha noies que no saben com és una vulva, i nois també, òbviament, no? O jo què sé, que ens facin preguntes tipus, bueno, i així si em poso una copa vaginal me l'hauré de treure per fer pipi? Dius, perdona, bueno, anem a estudiar a veure com és una vulva, què passa, no? Què passa a cada lloc de la teva vulva, què significa aquesta alfabetització mínima que ja hauria d'estar assolit ja fa temps. Pues no està assolida, i com que no està assolida, pues ens hem de fer càrrec, no? Després tot el tema de la detecció de les violències, no? De com detectar-les, de com posar-li nom, de poder dir que sí, de poder dir que no. Ahir, no me'n recordo qui a la taula deia, és molt difícil saber el que volem, també ens passa a les adultes, no? I és una qüestió d'anar provant. Però potser el que volem no ho sabem, però sí que hauríem de saber el que no volem, el que no desitgem, el que ens fa grinch, el que algo no quadra. I si algo no me quadra, jo per si de cas dic que no i després ja veuré. Potser m'estic perdent alguna cosa, però jo d'entrada això ja no em molesta, no? Pues aprendre a sentir, aprendre a detectar això és una de les coses que treballen en el projecte, no? El tema de les diversitats sexuals, el tema del per què les etiquetes, què volen dir aquestes etiquetes, LGTBIQ, per què la gent necessita d'aquestes etiquetes, per què quan ens etiqueten sense el nostre consentiment no és correcte, no està bé, no ens agrada, però hi ha gent que s'autoetiqueta per visibilitzar-se i per mostrar-se al món, i això està guai. Després tot el tema de la prevenció, de la intervenció, de què hem de fer si ens passa tal cosa, bueno, tot això surt en el projecte, no? I el treball final del projecte, que és on jo us volia mostrar una mica, el projecte acaba amb una exposició que posem, cada trimestre fem una exposició diferent perquè els treballs són diferents. Han de fer, cada alumne ha de fer, durant tot el projecte, cada alumne té una llibreta, un diari de classe, on va apuntant el que va aprenent a cada sessió. Aquesta llibreta és íntima, privada i no serveix per avaluar. No avaluem ni res, jo no sé el que escriuen allà ni ho sabré mai. És seva, és pròpia, és íntima per treballar aquest tema de la intimitat i de l'autocura amb si mateixes i amb si mateixos, i se l'emporten al final del projecte. Aleshores, de tant en tant utilitzen aquesta llibreta per recordar que han fet, són com els seus apunts, les seves reflexions, les seves coses, per fer alguna tasca que han de fer després amb les seves reflexions. I al final de tot han de fer una obra on s'expressen artísticament amb material de reciclatge sobre algun aspecte que volen expressar del que hem treballat. Vale, i ara us ensenyo el que vam fer, que és el més xulo de tot el que he explicat. Aquí teniu l'exposició, no sé si es veu bé, sí, bueno, així una mica ràpid. Aquí teniu una vulva pel davant i pel darrere,
el clítoris, que té la part que no es veu, la part que sí que es veu, bueno, això ho va fer un noi, la vulva, perquè li va entusiasmar això del clítoris, li va agradar molt, no el coneixia, i, bueno, i ho va voler fer. Després tenim un altre noi que va fer els secrets dels penis, perquè havien de fer l'obra, posar el títol i explicar per què posaven aquest títol, una mica per intentar també escriure, reflexionar, no? I aquí tenim un penis en erecció, un penis sense erecció, el tema de les ereccions, com deia el Teo abans, molt important, el tema del semen, el tema de la pol·lució nocturna, el tema de les vulnerabilitats que hi ha al redor del penis, molt interessant, van reflexionar molt. Aquí tenim el tema de la protecció, de l'autocura i de la cura de les altres persones, el tema del preservatiu, no? Què passa amb el preservatiu, perquè hi ha un altre mite, no? De que amb el preservatiu els nois no senten plaer i això és un rotllo. Bueno, doncs vam parlar del tema i aquest noi doncs va posar aquest títol. Va ser un noi també això. Aquest és una obra d'una noia que va treballar molt el tema de la LGTBI-fòbia, en aquest cas doncs va fer com una bola de fang i cada palet posa una de les possibilitats sexuals sobre les quals exercim la violència a aquesta societat. No? I això, i diu el món s'està tancant per l'homofòbia, no? hem de lluitar, etc. No? Aquí tenim aquesta obra, no sé si surt molt, si es veu molt bé, però és una de les que més em va agradar perquè és una motxilla feta en cartró i és la motxilla del gènere, que és una de les activitats que treballem, que és aquesta idea d'explicar el gènere a través d'aquesta motxilla que ens col·loquen al néixer o ja fins i tot abans de néixer, no? Segons els nostres genitals ens classifiquen. I aleshores aquí tenim la motxilla i ella va voler expressar com aquesta motxilla que portem pesa molt, però que nosaltres tenim la possibilitat d'obrir-la i decidir coses, i treure coses, posar, ficar, no? I tenim aquesta opció de ser lliures o una mica lliures i dintre del que puguem prendre aquestes decisions i no quedar-nos amb la motxilla i prou que pesa massa, no? I respectar les motxilles de les altres persones, òbviament. Aquí tenim aquestes noies, són dues noies que van fer sobre les violències en general, contra el racisme, contra la violència de... Bueno, aquesta frase que m'agrada molt, no? Si veus que alguna cosa no quadra, en una relació és millor acabar-la. No? No, pues són frases de les seves reflexions que tenien a les llibretes, eh? No són frases nostres, no? Com veien elles aquest tema. No? I aquest és d'un noi que va voler treballar tot el tema de les banderes, de les diferents tipus de sexualitats. És un noi que li va cridar molt l'atenció del tema aquest perquè no sabia que hi havia tantes possibilitats i es va ficar molt amb el tema i va buscar les banderes que no les havíem treballat nosaltres, les va buscar i ho va fer i s'ho va passar molt bé. Aquest noi és un noi que li costa molt treballar manipulativament, ja veieu que el que ha fet és una mica així com simple, però fixeu-vos que el que vol dir és una mica el títol del projecte, no? El nostre cos és un tresor i tant és si tenim vulva, si tenim penis i pits, si no, és igual, tots tenim un tresor i val la pena respectar-lo, no? Aquest també és un tema que va sortir molt, el tema de l'espai personal, el tema dels límits que dèiem abans, no? I el tema del respecte cap als altres cossos. Si el meu cos és un tresor, el teu també, i per tant jo t'he demanat permís per entrar en el teu espai personal i treballem aquest espai personal. Va ser una de les coses que aquest grup els hi va impactar més. Cada grup decideixen unes coses o altres i aquest ho van treballar, bastantes persones van treballar aquest tema. Aquest noi va agafar, és un noi, va agafar aquest tros d'ampolla i ell deia que aquest noi estava aquí sol quan volia estar sol. Era interessant estar fora i estar dintre alhora. No? Va ser molt interessant perquè això primer ho explicaven a la resta del grup, després van fer les... Ja ho sabeu, tot el lío. Aquest és un noi que estava molt interessat en el tema lligar. De fet, vam crear una classe, la vam dedicar a com lligar perquè ho va demanar ell i tots estàvem molt d'acord, perquè sí, era una necessitat que tenien. I aleshores ell, al final, va fer els pilars de com una mena de joc i com vas pujant fins al final a aconseguir conquistar la noia, perquè era un noi molt heterosexual i havia de deixar-ho molt clar. Però bueno, al final va posar aquí baix, no? Per ell, el desig, la confiança, l'amor i la fidelitat, també era molt important. Però al final ell arribava a aconseguir el seu objectiu. Bueno, però cadascú i cadascuna dintre del seu ho he posat perquè... cadascú dintre del seu procés, no? I del seu ritme d'aprenentatge. Pues aquest noi, déu-n'hi-do el que va aprendre, està bé, està bé.
I aquí us he posat dos cartells que també vam fer, una mica un resum de tot el que havíem treballat, perquè aquests cartells es portaven de regal a altres grups, els hi portaven de regal i els hi explicaven el que havien treballat, a part de l'exposició. No? D'aquí m'agradaria ressaltar això, no? El compromís, que també havíem treballat, no? Em comprometo a no jutjar una persona per la seva expressió de gènere, sexo igual a diversió, violència no és diversió, tot el tema de les diversitats sexuals, el genderbread, bueno, totes les coses que vam estar treballant. He pensat que era millor que veiéssiu el resultat, que no que us expliqués aquí cada cosa que havíem treballat. Em semblava més interessant veure-ho a través dels seus projectes. No? I ja està. I aquí plegarem. Gràcies. I passo. Hola, jo he decidit començar pel final perquè realment estic molt orgullosa i volia agrair públicament a l'Alba, a la Luciana, al Roc i al Teo que hagin vingut un dissabte al dematí a presentar el projecte. Al nostre institut sempre diem, quan es queixen, que els hi fem fer coses difícils. Realment, gràcies per venir aquí, això és difícil. Si jo estic nerviosa, si a mi m'impressiona, bueno, puc empatitzar en com esteu vosaltres. Però això, volia començar agraint-vos que hi sigueu. Com us ha dit la Rosa, perdó, hem vingut a explicar el projecte El meu cos, el meu tresor. Vam tenir la sort de que no partim de zero, partim de que la Rosa em va compartir el seu projecte, va dir, aquí tens, fet, maquetat, amb totes les activitats. A més, em va explicar activitat per activitat com fer-ho. I llavors també volia agrair la importància d'aquests espais, no només com aquest de compartir aliances, espais també on podem escoltar les joves i què necessiten, a les nostres joves, però també espais on no partim de zero per treballar les sexualitats. Hi ha molt material fet, com també deia el Teo Pardo abans, si d'estudi té moltíssims materials molt adaptats per parlar de pornografia sense posar porno, o sigui, tenim molta feina ja feta i això sempre és important mencionar-ho, que no partim de zero, no estem soles. Jo, a més, vaig tenir la sort que al meu institut vaig trobar un equip supermotivat, aquí ha vingut la Marina, que també van voler tirar endavant aquest projecte, que no van dir, ui, no, parlar de sexualitats amb adolescents, no. Llavors, també és important nombrar-ho, esmentar-ho. A més, això, no? Doncs, la importància de que el que ha explicat la Rosa i el que ara us explicarà el meu alumnat, perquè no ho explicaré jo, és molt diferent. Partim de la base de que és ABP, al meu institut, l'Angeleta Ferrer, també treballem per projectes. Nosaltres hem dedicat 7 hores setmanals a aquest projecte i cada projecte ha de tenir una creació final. I aquesta creació final difereix de la de la Rosa perquè bueno, són realitats diferents, va ser un equip diferent, era alumnat diferent, però us explicarà l'alumnat en què va consistir. Per què ho explicarà l'alumnat? Doncs perquè és molt important donar-los veu en aquests temes, per evitar l'adolescentrisme de pensar nosaltres sabem què necessiten, i que siguin elles les que ens puguin explicar avui prendre la veu i també prendre decisions a les nostres classes. Llavors, crec que començaves tu, Roc. Bueno, bon dia. El projecte es va dividir en dues parts. La primera va ser construir el coneixement. Vam començar pels límits, els diferents tipus de violència, una activitat que també consistia en veure que hi ha diferents sexes, orientacions... Però la segona part, que ens va impactar més, va ser vam triar un tema concret, en el meu cas va ser la masturbació i el porno, i vam organitzar un taller que ens vam encarregar de convidar la gent que volíem, altres instituts, els familiars, i el vam acabar duent a terme durant un dia sencer. Crec que tots els instituts haurien de fer aquest projecte per desmentir mites, per saber la realitat del sexe, perquè hi ha adolescents que es pensen que el sexe és com en porno, segons els experts és una de les causes de tantes violacions. És un projecte on apreníem sobre per què les persones amb úter tenen la regla, quins són els beneficis de masturbar-te, moltes coses que no sabies i que tots els adolescents ho tindrien que saber. És un tema que a vegades ens fa vergonya parlar-ho amb la família.
en aquestes activitats són per parlar-ho còmodament, sense vergonya, amb tothom i compartir experiències i dubtes amb els companys i docents. Encara hi ha persones amb por a dir la seva orientació sexual, encara hi ha gent que jutja les persones que estimen algú del seu mateix sexe i encara hi ha pares que diuen que una dona i un home han d'estar junts i unes persones del mateix sexe no poden estar juntes. Per això surten nens amb mentalitat homòfoba i en aquest projecte t'ensenyen i et fan consciència de que mentre que us estimeu i us respecteu, doncs no passa res. La part de crossport l'havia d'explicar un company seu que no ha pogut venir. Llavors, com hi ha més companyes que volien venir i no han pogut venir, han fet un vídeo, quedarà reflexada aquesta part en el vídeo. El consentiment i els límits, crec que l'expliques tu, Alba, ja que no ha vingut el Xavi. Què et va impactar més aquesta activitat? Pues en aquest projecte, o sigui, aquí vam fer activitats perquè ens van ensenyar que és molt important dir que no i dir que sí, perquè moltes persones a la nostra edat fan coses pues, per pressió social i ens van ensenyar sobretot com a les dones a dir que no i coses així amb activitats com el meu jardí. Gràcies, Alba, t'he pillat una mica infraganti. No, només volia destacar l'activitat del meu jardí, la va fer la Rosa també, jo vaig llegir els seus resultats, a més la Rosa també ha escrit un article sobre el meu jardí, i com ens va cridar molt l'atenció, el meu jardí era com on dibuixaven on són els seus límits, on és un espai segur i on és a fora, i va ser curiós perquè gairebé tots els nois, si no tots, van dibuixar camps de futbol, espais amplis, pilotes, i les noies van dibuixar espais molt més íntims, amb valles, valles fins i tot amb punxes, espais superprotegits i interiors. Llavors, bueno, crec que aquesta activitat no la recordava així, però va ser més com per dissenyar. I amb el roleplays també vau practicar situacions de dir que no i dir que sí. També, això sí que m'he de gust dir que sí. Una altra de les activitats que vam fer consistia en posar un paper al terra i un dels companys es tirava, dibuixar amb la silueta i havíem d'encerclar els òrgans plaents. Al principi vam confondre els òrgans plaents amb els sexuals i el primer que vam fer va ser assenyalar el penis, la vulva, els pits, però després vam haver de parar l'activitat i que el profe ens expliqués que els òrgans plaents són els òrgans que pot sentir plaer, no han de ser els sexuals. Ens va impactar saber que el cervell i la pell són els principals òrgans plaents i que els peus i les mans també ho són. Bueno, com a creació final del projecte, nosaltres vam decidir fer unes jornades de sexualitat on vam fer 4 tallers diferents i vam intentar que fossin el més dinàmics possibles fent diferents activitats. El primer taller va ser sobre la masturbació i el plaer sexual, on vam explicar informació bàsica sobre la masturbació i la diferència entre el plaer sexual i la reproducció. El segon taller va ser un taller que tractava sobre l'orientació sexual i el col·lectiu LGTBI, on es va explicar diferents orientacions sexuals, la diferència entre l'orientació sexual i la identitat de gènere. El tercer taller va ser sobre la menstruació, la percepció del cos i l'autoestima, on es va explicar en detall de forma biològica per com i per què passava la menstruació i la importància de l'autoestima i la percepció d'un mateix cos. I l'últim taller va ser sobre la prostitució i l'addicció a la pornografia, on es va explicar doncs, com fan per convèncer els prostituts i prostitutes per treballar i els pros i les contres de la pornografia. El taller, les jornades van estar dividides en 2 torns. El primer va ser de 9:45 a 1:15, on vam convidar a diferents escoles i instituts a que els seus alumnes vinguessin a escoltar-los i després vam organitzar també un esmorzar amb ells per relacionar-nos. I el segon torn va ser de 2:30 a 4 i van venir les famílies, pares i mares, avis i tot, de nostres. Durant les jornades hi havia una taula on hi havia diferents llibres que tractaven sobre els temes, hi havia material com condons, copes menstruals, i això també va enganxat a una altra activitat que vam fer, que és de les més dinàmiques que vam fer, que consistia un dia ens van portar en tot aquest material i vam passar tot el matí investigant, fent experiments, inflant els condons.
Bueno. Sí, va ser una experiència manipulativa, no, Roc? Va poder tocar, ensumar, veure el sabor, experimentar. I també dic que els llibres, alguns els va comprar l'Institut, alguns l'AFA, però també la biblioteca del barri ens va cedir de forma gratuïta durant 2 mesos tot un lot de llibres per poder acompanyar l'alumnat en aquest projecte. Aquí ve un altre cop la demostració de Crossport. Explico breument perquè ha sortit ja 2 vegades. L'altre membre de l'equip és profe d'educació física, avui no ha pogut venir. I llavors ell, bueno, ell ens va dir que no tenia tanta formació en aquests temes, que necessitaria molt acompanyament per part de la Marina i meva, però que sí que creia que a través de l'esport hi havia molt contacte i que llavors la Crossport era una bona forma de que s'haguessin de tocar, de demanar-se consentiment, de dir aquí no em toquis, no em toquis així, però a part eren figures on tothom era necessari, cada peça era important i decidia si tenies un rol molt important, imprescindible, o un rol més secundari, simplement donant la mà. I aquesta és la demostració, una de les demostracions que van fer de Crossport durant les jornades que us explicaven. Aquí les companyes que van fer el taller no han pogut venir, llavors ens han enviat un vídeo. Que no se sent. Que no se sent. Sabem si hi ha connexió d'àudio? No, no? Aquí? És un vídeo, però l'han creat elles. No sé. Bueno, provem. És que no se sent ni il·luminador. No el sento ni aquí. No apareixen. Sí, perquè no l'escolten ni aquí. Bueno, si us sembla, mentrestant anem explicant els altres tallers. I... Bueno, vam fer aquest taller de pornografia i prostitució i vam començar fent, o sigui, la gent que participava li donàvem un objecte amb 2 colors, que era el verd, que significava com la veritat, i el vermell quan era mentira. Llavors nosaltres començàvem una pregunta i la gent que participava tenia que indicar amb quin color estava d'acord. Després van posar a la gent en situacions, per exemple, rebus un Gmail dient que et donen 200 euros si passes fotos íntimes, i van posar com solucions de ABCD perquè la gent es posi a la situació i es mogui per la sala per indicar en quina lletra estava d'acord. Van fer també dinàmiques sobre mites, oi? Desmuntant mites. Vols explicar aquesta dinàmica de mite o realitat? Aquest taller jo no ho vaig fer, però em van explicar que van fer un cercle del privilegi, que feien un cercle de peu, i el dinamitzador feia unes preguntes com: algun cop t'han cridat alguna cosa pel carrer? Si la resposta era sí, feies un pas endavant i al final de l'activitat es podia veure com n'hi havia gent amb més privilegis, els que no s'havien mogut tant. Després van fer una activitat que era sobre l'autoestima a les xarxes socials i van parlar sobre les xarxes socials i de com influir a l'autoestima de moltes persones amb els diferents efectes i el retoc estètic.
I per últim parlaven sobre com afecta les persones que menstruen, ja que n'hi ha algunes dones que els arriba més tard i que no tenen un cicle regular i els da vergonya parlar del tema amb familiars o amics. Posem-lo del vídeo ara. Sí, és una llàstima perquè és un vídeo que ho expliquen de forma molt bonica. Sempre. En tot cas, un altre grup de, mentre no funciona el vídeo, un altre grup d'alumnes, en aquest cas van fer l'orientació sexual i el col·lectiu LGTBIQ+, i elles expliquen què van descobrir, però eren alumnes ja amb una certa sensibilitat. Però va estar molt bé les reflexions que van fer perquè van dir, ostres, les famílies feien un joc amb banderes on una persona girava, veia la bandera, l'altra havia de dir quina bandera era i es van quedar sobtades de que les seves pròpies famílies, les famílies del centre, no coneguessin les banderes, no coneguessin les orientacions sexuals, no en tinguessin ni idea. I llavors, elles una mica, aquest taller els va servir també per empoderar-se i dir, pensarem nosaltres més que les persones adultes. No? Des d'aquest adultcentrisme que dèiem abans, i realment va ser un taller molt divertit, molt dinàmic, que les famílies també van agrair moltíssim. També es van adonar que les famílies els hi costa, també com deia l'Alba, els hi costa molt més parlar de l'orientació sexual que hi ha a les nostres joves. Bueno, un dels tallers que vam fer tractava sobre la masturbació i el plaer sexual i la reproducció. Vam explicar la informació bàsica sobre la masturbació i els pros i contres i vam fer també una activitat que es deia mito o realitat on es posaven totes les famílies en fila i llavors dèiem una frase i havien de dir si creien que era un mite o una realitat i es posaven a banda i banda de la fila depenent del que creiessin. I bueno, ens van donar compte que hi havia moltes coses que no en tenien ni idea, com ha dit la Laura. I després també vam explicar les diferències entre el plaer sexual i la reproducció i les diferències entre el sexe humà i el sexe animal. Vam fer també una altra mite i realitat amb aquest tema i també vam explicar diferents maneres d'evitar malalties de transmissió sexual i vam fer una dinàmica que bueno, com el que ha explicat el Roc abans, però amb els pares. Els hi vam donar diferents preservatius, tant interns com externs, als pares i els hi vam demanar que els oloressin, que ens descriguessin quin tacte tenien, quina olor feien i tot això.
Aquest és l'altre vídeo on també companyes que no han pogut venir expliquen el projecte i els seus aprenentatges. Bueno, aquest té subtítols. Bueno, és una llàstima que no les pugueu sentir perquè està molt ben fet. Sentia per aquí que deien que si eren de tercer d'ESO, ara fan tercer d'ESO, però aquest projecte el vam fer a segon, perquè la Rosa també l'estava fent a segon. I bueno, ja per acabar, algunes companyes que tampoc han pogut venir, també és el No voldríem marxar sense dir que és una rutina que fem a l'institut, que us animeu a fer aquest projecte als vostres instituts, la gent ha d'estar informada des de petites, hi ha tantes sexualitats com persones. I ara si teniu preguntes, no? O estic fent el teu rol, Carolina. Buenos días. Mi nombre es Carolina y estoy muy, muy feliz también de haber visto toda esta presentación, este gran proyectazo también, porque de ver con los materiales cómo han creado todo y ver también, me siento ahora como una persona súper mayor, saber que antes yo estaba ahí, ahora estoy aquí y estoy muy contenta de que ahora veo referentes. Y esta es la coeducación y este es el futuro de todo este trabajo que hemos venido haciendo de crear espacios educativos inclusivos, ¿sabes? Porque es ahí donde tenemos que trabajar con estos que son el futuro. Pues más allá de felicitarles por el trabajo, porque se nota que es un trabajo muy interesante, muy importante, que han hecho y también para trabajarlo dentro, en el entorno de la escuela, porque es muy importante, y verles también a ustedes también que ahora son parte, son referentes en la escuela, ¿no? Entonces, cualquier compañero que no sepa de X pregunta, pues ya se acerca a ustedes y les pregunta de algo. Más también, lo segundo es, bueno, felicitarles, muchas felicidades, y estoy muy, muy contenta del trabajo que están haciendo y que han hecho. Se nota también la inclusión que han tenido en cuenta. Y mi pregunta era, después del proyecto o cuando llevaban el proyecto encaminado, ¿han visto cambios de que en el centro educativo es un espacio seguro, es un espacio inclusivo? Y siempre hay conflictos y siempre hay casos, pero ¿de qué manera se lleva todo esto después del proyecto que creemos que se ha trabajado, que hay un trabajo y que es un espacio seguro e inclusivo y que aquí estamos libres de violencias? Entonces, ¿cómo han visto el cambio después del proyecto o durante el proyecto? ¿Los padres, la familia? Porque muchas veces sabemos que los
los niños y los adolescentes, no por desconocimiento o porque también no nacemos con prejuicios, sino que los prejuicios los ponen los padres, pues ¿cómo afrontan ese prejuicio al momento de ver que es su hijo que les está dando un taller? ¿Cómo lo trabajan los maestros desde ahí? Porque imagino que hicieron preguntas con el prejuicio o con la etiqueta. Entonces, ¿cómo se trabajó mediante el proyecto todo esto para hacerles clic a la mentalidad de los padres? Bueno, durant el projecte va ser quan més ho vam notar, perquè al començar el projecte ens incomodava bastant el tema del projecte i estàvem bastant callats, però a mesura que anava avançant el projecte vam anar agafant més confiança. També crec que això ajudava, que el grup no era un grup, perquè a vegades fem els grups els professors o nosaltres, i era un grup amb els que ens sentíem còmodes i amb gent que coneixíem. També crec que ajudava bastant això. Dos coses. Una, si el projecte, com he dit al principi de tot, ho entoma al centre, es nota en el centre allò que parlava el Teo abans de les bromes, nosaltres ho hem notat amb les bromes. I ara molts alumnes nois fan bromes amb frases que han tret del projecte. Tipo, profe, este está invadiendo mi espacio personal. No? O m'ha tocat sense el seu permís, que es toqui el seu cos, que li doni plaer, coses d'aquestes, que abans era altres coses. O sigui, ells segueixen amb la broma, sembla que no els interessa res, però el tipus de frases, sobretot si veuen algun profe que està implicat amb això, ha canviat. No? Ara fan bromes amb això. Bueno, millor aquest discurs que no l'altre. I pel respecte a les famílies, nosaltres tenim famílies molt religioses, famílies musulmanes, etc. I era una cosa a les quals estàvem una mica a expectativa a veure què passava. I per lo que hem sabut, que ens han entrat més les pròpies alumnes o els propis alumnes, aquestes famílies estan encantades de que treballem aquest tema, perquè així no ho han de treballar a casa i no saben com fer-ho. I perquè moltes mares, sobretot, que són les que normalment s'encarreguen de l'educació de les filles i dels fills, estan preocupades per tot el tema del perill de les sexualitats, no? A vegades malament enfocades, perquè el gran perill és un embaràs no desitjat, que ho és, i a vegades ens oblidem d'altres perills, com, no?, parelles tòxiques, etc. No? Però igualment estan contentes de que això ja s'encarrega a l'escola, no? I no hem tingut cap problema ni cap inconvenient, cap família ha vingut a dir res, ni a molestar-nos, ni res, ni cap professor, cap professora. També perquè en el centre la cultura dominant ara és aquesta. I a més, vull dir una cosa, ara és un bon moment per fer tot això, perquè les lleis de moment estan de la nostra part. Hem d'aprofitar molt això. No sabem què passarà més endavant. Per tant, com que les lleis estan de la nostra part, nosaltres hem de fer a saco. I és el que estem fent. Quan les lleis canvin, també, però... No, jo només afegir que som un centre que les famílies venen mínim dos cops per trimestre a veure exhibicions de les seves filles i dels seus fills. Llavors, aquesta potser sí que els incomodava més, però jo vaig estar amb famílies al taller que explicava el Teo, el de pornografia i prostitució, i veia famílies dient: és la primera vegada que puc parlar això amb el meu fill o filla, en un espai educatiu, no en un espai íntim. Llavors ja només sentir aquesta frase i vaig sortir per la porta dient: uah, hem triomfat. O sigui, ja que això passi, ja facilitar que això passi ja val la pena. I llavors també, com deia la Rosa, nosaltres som un centre en construcció, estem construint un projecte en aquesta línia i això ajuda. Les bromes segueixen passant. Sí que és veritat, ara mentre ho deies, he pensat que companys i companyes d'elles i d'ells sí que diuen com de: no tens el meu consentiment per fer això. Fan servir bromes d'aquest tipus, però malauradament sí que és algo que hem de seguir treballant, la broma, com abans deia el teu pare. També el cas que has explicat del profe o profe, no sé, d'educació física, que important és també entre el claustre, doncs tenir com aquesta complicitat de dir: vale, jo potser no em sento preparada per tractar cert tema,
Però a través d'això que sí que jo puc, no? Em sentiré còmoda, doncs podem treballar, i això ho he trobat per mi una de les coses claus, perquè moltes vegades és, no, jo no em sento preparada, ja, doncs no, trobar el, que hi, segurament hi ha alguna cosa amb què sí que ens podem sentir còmodes i com per allà, no? Aquella escletxa, doncs, no sé, m'ha semblat, a part de tot, o sigui, enhorabona, noies, però això m'ha semblat molt, molt important, a part del tema de les famílies que ja s'ha comentat. Jo volia parlar amb les resistències. Sé que entre les adultes hi va haver resistències a fer aquest projecte. No vull saber res d'això, no m'interessa, miro cap a l'altre costat, fins i tot cares de fàstic. Com ho veu viure? Com veu acompanyar aquesta gent o no els veu acompanyar? Gràcies. Pues al principi, en veritat, quan ens parlaven i ens explicaven, sempre fèiem bromes o ens riem perquè ens feia gràcia, però sí que és veritat que hi havia altres temes pues, que potser a la gent li incomodava perquè era com algú nou parlar d'aquestes coses, però jo crec que ho hem portat bastant bé, en plan que tampoc era algú tan nou, que això ja ho hauríem parlat nosaltres amb amics, només ens van ensenyar més coses i ens ho van especificar més. Sí, bueno, respecte a això, el tema del riure, no? Jo vull reivindicar parlar d'aquests temes rient i divertir-nos, no? No passa res, o sigui, no hem de parlar de sexualitat seriosament, perquè les adultes no ho fem mai. Sempre riem. Aleshores, perquè la canalla no ho ha de fer, no? La qüestió és de què riem o de si no riem d'algú. Si riem entre tots i totes no passa res, és correcte, està bé, millor. El tema és si ens estem enfotent d'algú o si algú fa una pregunta, l'altre diu, ah, no sabies d'això? Aleshores, posar els límits perquè tothom se senti còmode rient tots i totes, cap problema, jo sóc la primera. I està bé fer bromes perquè són coses que també a nosaltres ens fan gràcia i són situacions interessants i no passa res. I de fet, quan més riem, més aprenem, no? Perquè ens ho estem passant bé i ja està. De totes les assignatures i projectes que jo he fet al llarg de la meva vida, sempre que he fet projectes o assignatures que tinguin a veure amb la sexualitat, són les que més motivats i motivades m'he trobat a l'alumnat. És que és la que més, perquè tenen tanta necessitat de parlar del tema que és que us animo molt perquè és que us ho passareu molt bé sempre i quan tingueu ganes de passar-s'ho bé. Però, diguéssim, teniu guanyat una cosa que sempre anem buscant, la motivació. Aquí és que no cal buscar-la, perquè ja està. O sigui, ja la teniu. O sigui, abans de començar ja estan motivats i motivades. La qüestió és com fer-ho, no? Amb quins materials i tal, però la motivació, que és com el gran tresor que anem buscant, no, profes? Ja està. És a dir, això està guanyat, per això us animo a posar-ho en pràctica, no? Sí, aviam, més comentari. Clar, què em trobo que ens trobem sovint? Moltes mestres em diuen, mira, Lídia, jo estic totalment d'acord, s'ha d'ensenyar als nens d'educació sexual, afectiva, superimportant, el professorat està esgarrifat del que passa, tant dintre les aules com fora, però tenen por. Hòstia, mira, perquè clar, si m'acusen de que ensenyo pornografia als nens, hi ha molta por, enllaçant-ho amb la figura Kokobe, no? Les mestres, que són la majoria que entomen aquesta coordinació, em diuen, tinc por per les responsabilitats penals o civils que pugui implicar, no? I ho enllaço amb el tema, el curs passat a Sallent, a l'institut, vam tenir un infant que es va treure la vida, va passar a casa, i les dues mestres que treballaven amb l'infant s'enfronten amb un judici, han de declarar, clar. Què passarà, no?, amb la coordinació COCOBE, no?, a part de que com està plantejada no ens agrada tampoc, a mi no m'agrada i al sindicat tampoc ens agrada, però què passarà amb la responsabilitat? No? Hi haurà algun fullon dintre l'institut o de l'escola o fora i s'ho carregarà aquella persona. No? Clar, això fa molta por, però que jo sóc partidària i som partidàries de seguir amb la feina i tot el que esteu fent i tot el que fem totes i tots els centres, en la nostra mesura. Però clar,
I després hi ha la gent resistent, tant de professorat, que simplement passen, no? Que, bueno, amb aquests, mira, hi ha... Però clar, també gent que està predisposada, conscienciada, tenen, hi ha moltes pors també. Clar, i està molt bé que jo sé equip, no?, per transmetre a la gent que s'han d'acabar amb les pors, que ens hem d'enfrontar i que hem de seguir endavant. Molt bé, gràcies. Sempre estàs en risc, sempre. Inclús en el moment en què la llei et doni la raó, inclús en què estiguis ben arropada, ja sabem que el departament, quan se les veu magres, pira, això ho sabem. Però què hem de fer? També et diré una cosa. Jo quan he començat a treballar aquests temes és des de... Jo no recordo que no ho hagués treballat mai. Des del primer dia que vaig ser profa, al principi d'una manera, després d'una altra, incorporant coses, aprenent que no ho he dit de totes aquestes persones, no?, que ha dit el teu, si d'estudi, Tamaia, etc. Vas aprenent, vas fent camí, però sempre ho he fet. Jo diria que ara estic més tranquil·la que abans, perquè ho he dit abans, perquè les lleis estan de la meva part. El Departament d'Educació semblaria que també, gràcies a la feina que han fet i hem fet feministes des de fa molt de temps, no gratuïtament. No és que el departament ha vist la luz així d'entrada, és que ja portem temps donant la vara. Aleshores, què passa? Que ara ens trobem en aquesta situació que no és novedosa, que tu sempre t'enfrontes a que si tu fas coses, si tu te prens la teva feina en sèrio, si tu vols ser una bona professional, potser tindràs problemes. La qual cosa és al·lucinant, hauria de ser al revés. Perquè totes les persones tenen el deure de, si són professionals de l'educació, de treballar l'educació afectiva sexual. És un deure que tenen, i no al revés. Aleshores, jo penso que hem de plantejar això. O sigui, no, un professional de l'educació o una professional d'educació ha de fer educació afectiva sexual. És que la llei l'obliga. Ha de complir amb aquest deure. Perquè és igual el que tu pensis, és igual la teva ideologia, és igual el que tu opinis. És que és el teu deure i per això t'estan pagant, amb diners públics en el nostre cas. Aleshores, jo penso que el plantejament és al revés. Aquí no hi ha por. És que tu no estàs complint amb el que tu has de fer. És que tu has de fer això. I hem d'exigir al departament que ens doni la manera, els recursos, les possibilitats, la tranquil·litat, ta, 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 per fer el que ens toca fer. El que no ho fa, o la que no ho fa, o la que posa pals a les rodes, és la que està incomplint amb el seu deure. Crec que és això el que hauríem de complir, perquè per això tenim les lleis i per això hem lluitat. Aleshores, aquest discurs de la por penso que és irreal i penso que moltes vegades és una excusa per no complir amb el que has de fer. Heu explicat coses superinteressants i com a mare, doncs, sento una gran tranquil·litat de dir que bé que puguin tenir aquest espai en els seus instituts i treballar tot això. Llavors, pregunto, heu parlat de conceptes, d'idees que heu descobert a través d'aquest projecte, no?, dels òrgans plaents. Llavors, jo us volia preguntar, noies i nois, si conceptes com els límits, el consentiment, el tema de que respectin el vostre espai íntim, són conceptes que són idees que us han arribat de nou amb aquest projecte, o que aquest projecte us ha donat una continuïtat i s'han adequat una miqueta, doncs, a les experiències que esteu tenint ara? Era saber això. O realment heu dit, hosti, puc posar límits i no ho sabia. O sí, o ja ho hem treballat molt a casa, ja ho estàvem treballant a l'escola i amb això ho hem reforçat. Ens havíem parlat dels temes a les típiques xerrades que venia algú de fora i ens ho explicava, però en aquest projecte ho hem reforçat molt més el tema i amb activitats que hem explicat com el jardí, el roleplay i tot això, hem acabat de reforçar-ho molt més i de, bueno, introduir-se en el tema i entendre-ho. Penso el mateix. A veure, els meus pares sempre m'han dit això, o sigui, jo això sí que ja ho tenia una mica clar, però sí que alguna vegada he fet com un petó de petita només per la gent, perquè tothom ho deia i tal,
i ara estem com una edat de que si no, no et fas un petó no ets guai o saps, i crec que això que t'ho diguin i que t'ho facin pensar, pues, està bé, en plan.